El dia 31 de març, els xiquets i les xiquetes del Sall Blereu de Borriol ens vam impregnar de l'esperit olímpic celebrant el Dia de l'Esport. Cadascuna de les classes del nostre centre va representar un país dels diferents continents. Totes les classes van passar per diferents instal·lacions esportives del poble, que representaven els 5 continents. Com ja sabeu, hi ha un anell olímpic per cada continent. Al continent d'Amèrica vam jugar a bàsquet i béisbol. A Oceania jugarem a hoquei, ballarem, vam fer parkour i escalada. A Europa vam jugar a pilota valenciana i a Àfrica vam realitzar diferents proves d'atletisme. Per últim, al continent d'Àsia vam jugar a bàdminton, vòlei i jocs de lluita. Va ser molt divertit. Els dies previs, a classe, vam conèixer diferents esportistes del projecte FER, que participaran en les Olimpiades i Paraolimpiades de Tòquio. A més, també vam aprendre moltes coses sobre la cultura dels diferents països. Ens ho vam passar molt bé gaudint de l'esport.